Els alumnes de l'Escola de Música Josep Maria Ruera de Granollers han tornat als escenaris per celebrar la 31a edició del Festival de Jazz de la ciutat. Ho han fet amb més ganes que mai després que l'any passat s'hagués de suspendre el concert per culpa de la pandèmia. Durant aquests mesos, el Conservatori ha adaptat els grups instrumentals per seguir fent música, tot i les restriccions. Des del principi d'aquest curs ja els grups grans no els vam poder fer, llavors hem començat amb grups de 6, aquí el que hi ha és més de 10, però això necessitem ensejar en llocs grans, la gent que bufa, òbviament, sense mascareta, perquè si no no podem tocar. Però bueno, dintre de tot s'ha seguit bastant igual que faríem sense aquestes condicions, no? La 60ena d'assistents han pogut escoltar un repertori ben variat, des de bossa nova fins a versions d'alguns dels artistes més mítics del jazz, com Duke Ellington o Louis Armstrong. Han passat per l'escenari diversos combos de l'escola, així com el grup Ensemble Jazz Orquestra. Com a cluenda també ha interpretat un parell de cançons un dels grups que va haver de cancel·lar la seva actuació l'any passat. Toquem cançons com Cajun Blues, amb uns quants solos aquí per part dels saxos, que són molt bons, i la veritat és que venim amb ganes, perquè fa ja temps. També tenim nervis perquè fa temps que no toquem, però bueno, sobretot ganes. Aquesta nova edició del Festival de Jazz de Granollers s'està celebrant amb un format adaptat a la situació actual, amb una dotzena d'espectacles a càrrec d'artistes d'aquest estil. La propera actuació serà el 18 de març al Cinema Edison a càrrec de Barcelona Art Orquestra.